Com s'està mirant, eh? Ai, ai, ai. Que gamberra és. Està bordant a les gavines. Què? Ai, carinyo, vaig a... Vinga, ja, l'últim pas. Aguanta un moment tot això. L'últim pas. Hala, si ja no puc més amb aquest pantaló. És un agobio. Hala. I ara me'l poses en el pantaló, en la motxilla on tu puguis. Espera, a veure que tinc la butxaca. Vale. Ah, la clau de casa. Bueno, vale, ahí està bé. Vigila que no caigui la clau, carinyo? Vale, posa'm en la motxilla on tu puguis. Vigila que ja està tot el menjar, cari? Vale. ¡Qué guapa! ¡Qué guapa! ¡Qué guapa qué! ¡Qué coseta! ¡Qué coseta qué!